Doncs la Catalunya emergida ho hem anomenat un viatge a la Catalunya que va quedar esborrada del mapa. Es tracta doncs, de cròniques periodístiques que hem fet aprofitant que els pantans estaven tan baixos. Hem anat en aquests llocs que avui són punts blaus en un mapa, però que en el seu dia van tenir molta vida, i el que hem fet és aprofitar la conjuntura de la sequera per anar a veure què hi havia sota. I a sota hi havia moltes pedres, hi havia pobles, però també hi havia vies de tren, hi havia molins, hi havia ponts, hi havia conreus. A partir del que hem anat trobant i hem anat veient, hem anat esfilagarsant històries de tots els pantans de Catalunya, el que hi havia quedat sota. És un llibre que ha quedat no només creiem que per època conjuntural de la sequera, sinó que és un llibre que ja queda per sempre, que explica el que va quedar enterrat a Catalunya al llarg del segle XX amb la construcció dels pantans. Bé, aquest llibre també el que vol ser és un homenatge a les persones, per una banda les persones que ens han ajudat, que ens han informat. Tenim un país molt estudiat i també pot ser un homenatge a tots aquests testimonis. Hem trobat que la gent encara té molt a flor de pell el sentiment d'haver hagut d'abandonar el pantà, encara que fins i tot són gent que eren els seus avis o eren els seus pares els que van abandonar el pantà, però ells encara ho tenen molt a dintre, no? En aquell moment segurament hi havia molta resignació quan van abandonar el pantà, però també hi havia molta pena i això ho hem viscut i ho hem transmès en el llibre.